És un plaer per mi donar-vos la benvinguda aquesta nit a la 7a entrega de prèmits Magatzem d'Arts vora el mar. Avui, per primera vegada, no hi haurà prèmits ni llimona, ni taronja, ni prèmits personals, com s'ha fet cada any per cadascun de vosaltres. Tan sols és perquè no hi ha hagut quòrum ni participació vostra en aquesta entrega de prèmits. Molts han sigut els que han decidit no donar ningú premi ni col·laborar amb aquesta entrega, i altres simplement han decidit que el Premi Llimona no era un premi adient. Realment em sap molt de greu, doncs després de 7 anys d'entregues de premis continuats, entregues de premis divertides, joioses, en les que ens hem pogut conèixer una mica millor i ens hem rigut de les nostres virtuts i dels nostres defectes. Però ara, malauradament, no podrà ser. Ho sento, jo sóc el primer a entristir-me per aquesta situació. M'hagués agradat poder seguir donant aquests prèmits, però no serà possible. De totes maneres, gràcies per venir. I només ens quedaran els premis que dona l'empresa. Bé, que sopeu de gust. Premis.